Obrint-se pas entre gairebé 400 persones, el president de Convergència i expresident de la Generalitat, Artur Mas, va fer parada a Sant Antoni de Vilamajor. Ho va fer per explicar que votar Convergència és fer un vot cap a la llibertat nacional i ho justificava amb aquests tres motius. Podem ser decisius i tenir la paella pel mànec, no és poca cosa. Segon, hem de reforçar espais de centre ampli que vertebrin bé les societats en un moment de riscos grans. I tercer, hem de reforçar instruments que serveixin perquè aquest procés es faci i es faci bé. Algunes vegades ho he dit en paraules diferents. Tenim la màxima ambició, i crec que ho hem modestament demostrat, però sabem que perquè això acabi bé no es poden fer bestieses. Per la seva banda, la candidata cardedeuenca número 4, Míriam Nogueres, confia en uns bons resultats. Diu que són gent d'acció i que han d'estar presents allà on es prenguin decisions que afecten els catalans. De la mateixa manera, seguir pencant moltíssim, esperant que ens xiulin ràpid de Catalunya i ens diguin ja tenim la independència i podem tornar, però sobretot pencar moltíssim perquè tot arreu on hi hagi on es prenguin decisions polítiques que a nosaltres ens afectin hi ha d'haver algú que defensi els interessos de Catalunya. Amadeu Altafaj, representant de la Generalitat a la Unió Europea, va donar el seu suport a través de videoconferència, on demanava la màxima participació per enviar un missatge sòlid a Europa i al món. I per acabar i canviar d'escenari, un piloteig de pàdel on també s'hi va sumar Francesc Deulofeu, alcalde de Sant Celoni.